Els departaments de Justícia i Salut sumen forces per millorar l'atenció a la salut mental als centres penitenciaris i també de justícia juvenil. De fet, en creen un nou model i ara tots els centres penitenciaris tindran un equip dedicat a aquest àmbit. Això tenint en compte que el 42% dels presos catalans a Catalunya prenen algun psicofàrmac per una malaltia de salut mental. Treballen l'expressió corporal a la unitat d'hospitalització psiquiàtrica penitenciària única a tot Catalunya. A banda de ser a presó per haver comès un delicte, tenen problemes de salut mental. La majoria pateixen d'esquizofrènia. Un esquizofrénico suele tener asociado consumo de tóxicos, suele tener asociado un problema de personalidad, puede tener asociado un problema de coeficiente intelectual. Entonces eso hace casos especialmente complejos, los casos de psiquiatría penitenciaria, los casos de enfermos mentales que están en prisiones. Representen a més bona part de la població de les presons, ja que el 42% dels interns prenen algun psicofàrmac. Tot plegat ho tracten conjuntament professionals de justícia i del Parc Sanitari de Sant Joan de Déu que treballen al costat dels interns. Si no llego a entrar aquí habría sido peor o yo habría acabado en otro sitio, pero bueno, pero que ha sido también, no es que de lo malo que me ha pasado, pues es lo mejor que me ha pasado, ¿sabes? Porque uno aprende. Llevo 2 años y 3 meses medicándome, he dejado las drogas y a raíz de dejar las drogas pues me han desaparecido un poquillo las voces, ya no me molestan tanto los ruidos, soy un poquillo más sociable. Amb el nou conveni es pretén tenir a totes les presons un grup de professionals més ampli, amb psiquiatres, psicòlegs clínics, infermers i terapeutes ocupacionals. També es vol millorar la coordinació amb els metges de capçalera un cop l'intern estigui en llibertat. Segons Justícia, té molta importància, ja que diversos estudis constaten que una persona amb algun trastorn mental tractat inadequadament té un major risc de reincidència.